Bona vesprada, benvingudes, benvinguts. El dia 2 de juny de 2016, Acord Ciutadà, format per Esquerra Unida, Esquerra Republicana del País Valencià, fèrem una proposició al ple de l'Ajuntament de Castalla. Consistia aquesta proposta en realitzar un homenatge als veïns de Castalla que van ser deportats al camp d'extermini nazi de Mauthausen-Gusen I. La proposta s'aprovà per unanimitat, i a partir d'ahir començaren a organitzar els actes que estan fent-se aquesta setmana amb motiu del 72 aniversari de l'alliberament del camp de concentració de Mauthausen en Àustria. El camp de Mauthausen va ser l'últim camp en ser alliberat el 5 de maig de 1945 per les forces aliades en la Segona Guerra Mundial. El motiu que ens ha impulsat a fer aquest homenatge és el convenciment que és necessari un acte cívic i públic de reparació a les víctimes i també de respecte a la seva memòria. Reparar, recordar i fer memòria és la raó que tenim perquè el que va passar no es torni a repetir. Allò que passa en els camps de concentració nazi és una de les més grans injustícies de la història d'Occident del segle XX. Respecte als castelluts, foren tres els que van ser deportats en els anys 40. Leopoldo Jordà Rico, Victorià Bernabéu i Juan Sempere Rico. Els dos primers morgueren en Àustria. Victorià va morir en el subcamp de Gusen l'1 de setembre de 1941. Leopoldo Jordà el 27 d'abril de 1942 en el camp central de Mauthausen. I Juan Sempere va ser alliberat del camp de Mauthausen el dia 3 de maig de 1945. Disculpeu un segon, que se m'asseca la boca. El documental, que tot seguit anem a veure, narra el viatge del primer comboi que eix d'Europa Occidental cap als camps de la mort d'Alemanya. Comboi que va ple de civils que són refugiats al sud de França. Els nostres conciutadans feren un camí paral·lel al d'aquestes famílies i tots acabaren en el mateix camp, en el de Mauthausen, que se considera un camp de categoria 3, és a dir, un camp sense retorn. Un camp al que aniran els que els nazis consideren asocials i consideren que són irreparables per a la societat. El professor José Antonio Moreno, que ens acompanya esta vesprada, ens explicarà amb més detall i rigor el context històric en el que se situa el documental El comboi dels 927. Explicaré un poc del seu currículum. És llicenciat en Geografia i Història per la Universitat d'Alacant en el 1986 amb el Premi Extraordinari. També és doctor d'Història per la mateixa universitat en 1999, professor associat de la Universitat d'Alacant en el Departament d'Història Medieval i Moderna. Les seues investigacions passen per haver publicat llibres, articles, publicacions en revistes i congressos. A més, ha sigut director, cap d'estudis i actualment és coordinador d'Igualtat i Convivència a l'Institut de Secundària de Castalla, on treballa des de ja fa anys. Vull agrair, José Antonio, la teua generositat i dedicació perquè realment suposa un esforç per a tu també vindre un dissabte de vesprà a contar-nos la història que mai se conta. Per últim, vull agrair a les institucions de Castalla, l'Ajuntament en ple i al seu cap, l'alcalde Antonio Bernabéu, el suport i l'haver-nos proporcionat tot allò que ha sigut necessari en tot moment. Sobretot, vull adreçar-me a les famílies, agrair a les dues famílies, la de Leopoldo i la de Victorià, la seva companyia en este camí de la recuperació de la memòria, perquè, amigues i amics, sense vosaltres aquest homenatge no hauria estat possible. Moltes gràcies i ara li dono la paraula. Vale. L'apague? No. Sí, bona vesprada a tots i a totes. La meva intenció és simplement fer un,
un discurs sobre situar històricament el documental que anem a veure. No es tracta de fer un congrés sobre Mauthausen ni sobre... perquè està millor contat en el documental, intentaré no fer-vos molt spoiler perquè així el documental vos siga més interessant, simplement situar-lo històricament en el seu context. I he volgut centrar-me especialment no tant en el context internacional com en el context de les persones. Estem parlant, i aquí també tenim algunes fotografies, estem parlant d'un problema que no és un problema soles del final de la Segona Guerra Mundial, és un problema anterior, posterior i actual. Estem parlant del problema dels refugiats, de refugiats que tenen que fugir de les guerres, que com sabem doncs és probablement el més greu problema que les persones es troben. No? Per això simplement era contextualitzar la situació d'aquests refugiats en la història d'Espanya i en la història europea. Bé, fa poc llegia en el text reeditat per Vicent Gavarda sobre els afusellats al País Valencià en la postguerra que l'historiador no ha d'oblidar que després de les dades, les xifres, els gràfics, els debats sobre morts i afusellats, hi ha homes i dones que van tenir una vida que la història, generalment altres, decideixen. Van canviar per a sempre. No parlem només de refugiats, presos, afusellats, deportats, sinó de persones, homes, dones, xiquets, que van patir l'horror de la guerra i pot ser un altre pitjor, el de la postguerra, que no tanca ferides, sinó que manté obertes. Per això estem aquí, per recordar qui van ser aquestes persones. I és que aquesta és una característica fonamental del nostre passat més recent. No permetre que les ferides es curen, sinó que se'ls deixa a l'aire. Però el temps és particularment corrosiu i aquestes ferides mal tancades acaben suporant de nou. Se'ns demana l'oblit, ja que tot allò va passar fa molt temps, que mirem al futur, però el futur és únicament la continuïtat del present i del passat. Sense conèixer aquest ni aquell, el futur és un artifici estèril que alguns volen construir-nos. I no només l'oblit és el gran perill de la societat espanyola actual. Hi ha un altre més subtil i que no sempre som conscients de percebre, la relativització dels successos del passat, donant-los una patina de vernís, de vegades romàntic. Com a exemple, per tractar-se d'un personatge clau que en el documental que avui veurem és important, l'any passat es va passejar per una televisió privada, una sèrie titulada Lo que escondía en sus ojos, que narrava l'enamorament entre Serrano Súñer, ministre d'Afers Exteriors del govern de Franco, cunyat, el cunyadíssim, conegut en la historiografia, i la marquesa de Llençol. Confesso que no vaig veure la sèrie, però vaig conèixer per tercers que Serrano, íntim de Himmler, que era qui controlava els camps de concentració, com avui veurem, i partidari, Serrano, del nazisme, mentre va tenir alguna oportunitat de guanyar la guerra, aviat semblava un innocent en la sèrie Bon Vivant del Madrid de les anys 40. Mai apareixia vestit, per exemple, en el seu traje falangista. A molts espanyols, desconeixedors de la fosca història que efectivament amaguen els seus ulls i que avui veurem, li devia fins caure simpàtic, el personatge. Aquest és un gran perill, el que avui ens aboquem, que ens edulcoren la història, perquè oblidem tragèdies com les que avui veurem. Bé, començarem un poc per on pot començar. Realment en la història no sabem mai per on començar els relats, no? Perquè sempre hi ha una part anterior i anterior i anterior. Bé, jo crec que el problema dels refugiats, que és el que centra aquest documental, podien situar-lo, i concretament el del Convoi 927 de Mauthausen que centra el documental, podia començar-se a mitjans de novembre de 1938. A mitjans de novembre del 38 finalitza la Batalla de l'Ebre. La Batalla de l'Ebre és en la Guerra Civil l'última oportunitat de la República per allargar la guerra. Negrín, el president del govern, ha insistit contínuament, i el seu govern, de mantenir la guerra perquè té la sospita de que Hitler finalment farà esclatar la guerra, si ell no, els seus enemics, fonamentalment la URSS, en la que pensen tots en aquest moment, farà començar la Segona Guerra Mundial i aquesta podria ser una oportunitat de salvament per a la Segona República perquè aconseguiríem l'ajuda, el recolzament per part de les forces aliades, especialment França i Gran Bretanya,
que no les havien donat durant la guerra, havien creat una ficció, una ficció que probablement serà una d'aquestes coses que encara està també per recuperar, i els propis països aliats jo crec que no han entonat el mea culpa, no? El comitè de no intervenció. El comitè de no intervenció creat per el Foreign Office, per Gran Bretanya, és segurament una de les coses més estúpides que s'han creat mai. És un comitè de no intervenció on firmen un protocol de no intervindre en la guerra civil ni França, ni Gran Bretanya, ni Alemanya, ni Itàlia, ni altres, no? Ni la Unió Soviètica, per exemple, ni altres, no? Bé, tots intervindran. Tots intervindran, llevat de Gran Bretanya, que la seva intervenció és simplement indirecta a través d'empreses, però no el govern. Inclús el govern francès intervé, però evidentment el govern alemà, el govern italià, el govern soviètic intervindran i han firmat aquest comitè de no intervenció. La idea de Negrín és allargar el més possible la guerra perquè el comitè de no intervenció deixi de no intervindre i intervinga en la guerra. Setmanes més tard del final de la batalla de l'Ebre, quan està acabant la batalla de l'Ebre, es produeix un altre esdeveniment fonamental en la història d'Europa i una de les també coses més, en fi, humanament més inconcebibles, no? En Múnich es celebra una conferència en la qual Hitler reclama un territori fronterer a Alemanya, poblat per alemanys, els sudets, que estan en l'actual República Txeca, en la Txecoslovàquia d'aquell moment, i que reclama el Tercer Reich per tenir població alemana. Se celebra la conferència de Múnich, a la qual acuden totes les grans potències, per a veure què passa en el problema txec, i als txecs no se les convida a la conferència. En aquesta conferència, finalment, cedeix els sudets a Alemanya, i ocorre un dels seus esdeveniments, jo el conto sempre en classe perquè em xoca moltíssim, perquè a més tenim les imatges, podeu veure-les en YouTube, no? I és l'aterratge del president Chamberlain, del president del primer ministre britànic en l'aeroport d'un dels aeroports de Londres, no recordo quin, en un paper en la mà, dient tinc el convenciment, tinc la firma de Hitler de que ja no demanarà res més en Europa. És el famós impeachment, no? Bé, això és per novembre, doncs, efectivament un any i un mes més tard Hitler no està content i invade Polònia. En aquestes circumstàncies els republicans ja pràcticament donen en general per perduda la guerra. Els republicans tenen ja diverses defeccions, diversos grups que estan a favor de que signe una pau, que a Franco se li faci saber que una rendició raonada és el més possible, i la majoria dels republicans, fugint de l'ocupació sobretot de Catalunya en aquest moment, es refugien en Catalunya esperant la immediata derrota de Negrín, buscant la frontera francesa, perquè evidentment és la forma més, en aquella època, més fàcil d'eixir. Els barcos eren molt complicats, estan bombardejats, en submarins, en avions, i per tant és molt complicat, no? La frontera està tancada. França, en juny, ha tancat la frontera, el govern francès ha tancat la frontera perquè no travessa cap refugiat espanyol al país, a França, no? Entre desembre de 1938 i febrer de 1939 es produeix la caiguda de Catalunya. Concretament el 26 de gener es produeix l'entrada del general Jaue en la capital, en la ciutat de Barcelona. A partir d'aquest moment, un ingent contingent de refugiats, una gran quantitat de refugiats, s'amunteguen en la frontera francesa i davant de la qüestió humanitària impossible de suportar, ja les imatges totes les tenim recents, el que ha ocorregut en Europa últimament. França no pot deixar la frontera tancada i obrir la frontera. No només catalans travessen aquesta frontera, sinó que aquesta frontera és travessada per centenars de milers d'espanyols provenents de tota Espanya. Les xifres, doncs, al voltant de mig milió. Ja sabem tots que una de les coses més debatudes i que crea més polèmica i que en els periòdics les agrada de quan en quan i en els comentaris més encara
de fer polèmica és sobre les xifres de la Guerra Civil. Número de morts, número d'afusellats, per uns, per altres. Bé, ja hem comentat abans que els historiadors crec que hem de donar un pas més enllà. Jo formo part d'una corrent historiogràfica que ens agrada anomenar la història social, que no quantifiquem tant, sinó que qualifiquem. Som molts persones. És a més millor, comparativament, perquè vos fem una idea, comparativament seria com algo més d'un milió de persones actuals, perquè Espanya tenia menys de la meitat de la població aproximadament que en l'actualitat. Imaginem-nos en l'actualitat un milió d'espanyols amuntegats en la frontera francesa. Perquè ens decidim, perquè a voltes escrivim història, fem història, però no ens imaginem el passat. No? Molts no van poder marxar, però no van poder marxar no a França, no van poder marxar ni a Catalunya per a poder fugir. No? Realment és que en el país, en Espanya, no hi havia perdó. Per a ells no hi havia perdó. Un perdó que es pregonava dins del bàndol guanyador, des del bàndol que s'anomenava nacionalista, del bàndol que jo anomenaré franquista, perquè Franco ja era el seu líder des de l'1 d'octubre del 36, perdó que pregonava però no practicava. No? Realment Franco no s'amagava molt en aquestes qüestions. No? Al principi de la guerra ja l'havia comentat al corresponsal del Chicago Daily Tribune, Jay Hallen, li havia comentat. Són paraules de l'entrevista de Jay Hallen a Franco. Diu Hallen, durant quant de temps durarà la situació ara que el colp ha fracassat? Perquè el colp d'estat va fracassar, a pesar que Franco patrocina l'alçament, l'alçament és un fracàs, perquè provoca una guerra. I Franco contesta, no hi pot haver cap acord, cap treva. Salvaré a Espanya del marxisme a qualsevol preu. I contesta Hallen, això vol dir que haurà d'afusellar mitja Espanya? Contesta Franco, he dit qualsevol preu. La matinada del 26 al 27 caia a Madrid. Les tropes del general Franco i els seus aliats es dirigien cap a la costa mediterrània, mentre milers de persones buscaven refugi de la previsible repressió. És coneguda la tragèdia, fonamentalment, del port d'Alacant, on s'amuntegaven vora de 15-20.000 persones. A altra volta, les xifres depenen de la fam, no? Però imagineu-vos, 15-20.000 persones en l'esplanada, el que ara és l'esplanada d'Espanya, en aquell moment no recordo el títol, el nom del carrer, però no era l'esplanada d'Espanya. Només 2.500 van poder escapar en el famós vaixell Stambrook, al qual, per cert, encara estem esperant un homenatge per la part de l'Ajuntament d'Alacant. Alguns no poden fugir, la majoria, i són enviats a camps de concentració. El camp de concentració no és una cosa que inventen els nazis, el camp de concentració és una cosa inventada fa molt temps, el camp d'extermini probablement sí. Els camps de concentració que hi ha a la vora d'Alacant, per exemple, els dos més coneguts, el de Sant Belers, que està per l'àrea de Santa Faz, aproximadament, i el d'Albatera, un enorme camp de concentració situat actualment al municipi de Sant Isidro d'Albatera. Igualment, sabien de centers de la República, no sols el govern de Franco, evidentment, d'aquests refugiats, sinó que les potències occidentals sabien de centers totalment de refugiats. El Foreign Office britànic alegava que no es podia fer càrrec de refugiats sense tenir l'aquiescència del govern de Franco, al qual ja havia reconegut en el mes de gener del 39. Clar, preguntar-li a Franco què facin els refugiats, doncs evidentment la resposta era evident. Per a aquells que s'amuntegaven allà en la frontera franco-espanyola i en els ports mediterranis, és que hi havia alguns que bueno, preferien tornar als seus llars des del front, alguns bueno, pues no se'n van ni al port d'Alacant ni se'n van a la frontera, sinó que se'n van a la seva casa. Ahir veien arribar a les noves autoritats, fonamentalment falangistes, tropes després, tropes franquistes o tropes aliades, fonamentalment italians, les noves autoritats de l'exèrcit i esperant, bueno, probablement la majoria d'ells, la repressió. No? La caiguda de Catalunya, amb la caiguda de Catalunya, realment Franco ja havia preparat la repressió. La repressió, en el cas del govern franquista, no és una repressió espontània, és una repressió calculada. Calculada, tant és així que hi ha tres lleis que
determinen aquesta repressió. La famosa llei de responsabilitat política del 13 de febrer del 39, en la que, segons paraules de la llei, pretenia liquidar les culpes contretes pels que van contribuir a forjar la subversió. La subversió. Ampliava la responsabilitat, a més, a octubre del 34. A octubre del 34 s'havia produït una revolta, una revolució d'esquerres, que havia tingut un èxit, relatiu en Astúries i mínim en Catalunya i menor en la resta, d'Espanya. Doncs va tenir una forta repressió, més de, 3.000 empresonats, entre ells el president en aquell moment de la Generalitat i el expresident de treball del govern socialista anterior. Indicava aquesta llei que qualsevol persona que no hagués donat suport sense participar en fets d'armes. Clar, en una guerra, qui no ha participat en fets d'armes, no? Tenia, a més, un caràcter retroactiu. Les lleis, per dret natural, no han de tenir efecte retroactiu. La llei de responsabilitats polítiques tenia efecte retroactiu a fets anteriors a la publicació de la llei. Aquesta llei no va ser derogada fins 1969. Jo ja vivia, per exemple. Però, a més, les inhabilitacions, les prohibicions, es van mantenir fins a la mort del dictador en el 75 per als que vivien en l'exili. Per als que vivien en l'exili, si tornaven, se les podia aplicar a aquesta llei. La segona llei és la llei per a la repressió de la maçoneria i el comunisme. Van explicar que Franco en el comunisme tenia una fixació especial, evidentment, però la maçoneria també. En la maçoneria, a voltes, els historiadors no acabem, els alumnes em pregunten primer què és la maçoneria i després per què la mania, no? Probablement hi ha una doble vessant, no? La primera és que la maçoneria en el seu origen, bueno, i actualment també és un grup que encara existeix, tenien una especial creència per l'humanisme, la llibertat, havien format part de la Revolució Francesa en el segle, finals del segle XVIII, no? Però a més tenia una part probablement personal, no? És que son pare, el pare de Franco, també era maçó, i son pare havia abandonat la família, a sa mare i els fills els havia abandonat per una cupletista abans de la guerra, no? Abans de la guerra, en 1620, crec recordar, no? Aquesta llei tenia, a més, un tribunal especial, que no es va dissoldre fins a 1963. També vivia jo en aquella època. La tercera llei és la Llei de Seguretat de l'Estat, publicada en 1941. Una llei contra el bandidatge i el terrorisme, que ja existia, però que Franco amplia el número de persones que van contra la seguretat de l'Estat. Qui podia anar contra la seguretat de l'Estat? Bueno, pràcticament tots. Per exemple, homosexuals. No sé l'Estat quin perill podia tenir en aquella època, ni en ninguna, els homosexuals, no? Tot això amb la propaganda de que no les passaria res als que no estiguessin implicats directament en fets delictius, que determinaria les propis tribunals franquistes, no? Per tant, les persones no sabien si delinquien o no delinquien fins que no anaven a entregar-se. Així, per exemple, l'exèrcit franquista va acceptar la tornada de combatents i qualsevol persona al seu poble d'origen amb la secció de militars, que tenien que presentar-se aquests militars a les noves autoritats. Molts no van creure les paraules del govern de Franco i van marxar cap al nord, com hem comentat, a la frontera franco-espanyola, amb la suposada llibertat que els oferia França. Aquestes persones es converteixen en arribar a França en refugiats. Ja hem dit que centenars de milers de refugiats travessen la frontera francesa. Uns pocs en vaixell poden anar a Àfrica, on també hi havia camps de refugiats, en Argèlia, uns 8.000 persones, en Túnez, Tunísia, uns 4.000, en Marroc, uns 1.000. No? Quants? Bueno, els càlculs més fiables, ja vos he comentat que és vora mig milió de refugiats al sud de França. D'ells, 150.000 eren soldats, la resta no eren soldats. Es situaven la majoria en els departaments dels Pirineus Orientals, en la frontera franco-catalana, en camps de concentració com els de Saint-Cyprien, Agilles-sur-Mer o Le Bagarre, a les platges del Mediterrani. Només arribar als camps de refugiats francesos eren separats. Per una banda, aquells que estaven en edat i en condició de combatre. Per una altra banda, la gent major, les dones, els xiquets, que no podien combatre. Els primers, els que podien combatre, eren tancats en camps de filats
i custodiats per militars, generalment militars senegalesos, d'alguna forma, contratats pel govern francès. Aquests refugiats van ser tractats horriblement per les autoritats franceses. Com veurem el documental, en tractats amb menyspreu, considerats perillosos, malfactors, perquè eren considerats tots amb l'insult de rojos. Indesitjables. Franco va prometre respectar les seues vides si eren deportats, però cap d'ells volia realment tornar. Els que ho van fer van ser afusellats o van ser empresonats durant un llarg termini. L'1 de setembre del 39 la història pega un canvi. Només 5 mesos després de la caiguda del final de la Guerra Civil comença la Segona Guerra Mundial. El dia 1 de setembre, com els conté els meus alumnes, es produeix l'entrada de l'exèrcit en Polònia. El dia de l'entrada de Castellà es produeix l'entrada de l'exèrcit alemà en Polònia i de l'exèrcit soviètic, perquè sorpresivament havien arribat en estiu a un acord el govern de Hitler i el govern de Stalin per a repartir-se Polònia. Per quarta volta ja era la repartició de Polònia, que també ha patit d'oseu. Començava així la Segona Guerra Mundial. La guerra, com ho sabem, va ser una invasió ràpida per part d'Alemanya. Una setmana li va durar Dinamarca, per exemple. En juny de l'any següent, en juny del 40, França ja ha caigut baix el domini del Tercer Reich i divide França en dos territoris, en dos parts. La primera part, que ocuparia la part occidental i la part nord, la frontera belga aproximadament i la costa atlàntica, directament controlada pel govern nazi de Hitler. La segona part, que ocuparia la part del Massís Central i la part de la frontera franco-italiana i suïssa, per un govern titella dirigit per un mariscal de reconegut amistat. No era evidentment feixista directament, però tenia cert domini i control de la situació. Havia estat com a ambaixador en Burgos, en el govern de Franco. Ese govern s'instal·la en Vichy, és el famós govern de Vichy. Els refugiats espanyols, a partir d'aquest moment, són utilitzats com a esforç de guerra francès. Bueno, ja l'havien estat anteriorment, i a partir d'ara més, no? Anteriorment ja havien sigut enviats a companyies de treball estrangeres. Companyies de treball estrangeres, la majoria eren espanyols, no? A què eren enviats? Pues a les fortificacions atlàntiques, abans de l'entrada dels nazis, o a la famosa línia Maginot, que s'havia creat en la Primera Guerra Mundial, que també a Hitler va durar poc. Ahir eren enviats aproximadament uns 30.000 refugiats espanyols, la majoria sense el seu consentiment. Són enviats forçats allí. Quan entren els nazis, són detinguts i van acabar la majoria lliurats, enviats a les autoritats nazis. El motiu? Eren perillosos per les seues idees polítiques. Un nombre important van aconseguir integrar-se, escapar-se de les garres dels nazis i del govern de Petén, que també els enviava, i van entrar en els moviments de resistència francesa que havia ja organitzat de Gaulle des de Gran Bretanya. Havia començat a muntar un grup de resistència, de guerrillers i d'exèrcit paral·lel, no? Allí els espanyols van començar a lluitar per la llibertat que havien perdut en Espanya, no? Pensaven que continuava una guerra que que no havien perdut del tot, no? L'havien perdut una part en Espanya, perquè la guerra continuava, era una guerra per la llibertat, i s'apuntaren molts d'ells a aquests grups de la resistència. És coneguda, la més d'aquests grups, la història de la divisió Leclerc, sobretot la novena companyia, pràcticament tots espanyols, que va ser, per cert, la primera en alliberar París. Els primers tanques que entren en París són tanques de la novena companyia de la Leclerc, que duien banderes republicanes en el tanc. No? Per cert, el govern francès sí que li va fer un homenatge en 2012 a aquestes persones. Hitler ja havia realment començat, perquè algú comenta, bueno, que Hitler reacciona davant. Hitler tenia tot programat, i molt programat, des de que arriba al poder. 50 dies només de ser nomenat canceller, crear en març, 50 dies després, guanyar les eleccions en febrer, en una coalició, forma el primer camp de concentració, el camp de concentració de Dachau,
de Dachau, en alemán, él crea en març de 1933, és a dir, pràcticament 50 dies després d'entrar en el govern. Centrar-nos ja un poc, no en els camps de concentració en general, que bueno, més o menys la història la coneixem, en el que anem a veure el camp de Mauthausen, el 7 d'agost del 38, els primers presoners del, que venen del camp de concentració de Dachau són enviats allí, que està a prop de Linz, en la ciutat de Linz, en Àustria, per a construir un nou camp dels que estaven construïts. Allí n'hi ha una pedrera, a més de, que és interessant per al govern de Hitler, que ja ha entrat, ja feia anys que havia entrat en Àustria, el famós Anschluss, la incorporació d'Àustria al Tercer Reich. El 8 de maig del 39, menys d'un any després, es va convertir ja en un camp de treball utilitzat fonamentalment per a l'empresonament de presos polítics. A partir del 40, aquest camp de Mauthausen s'amplia en diversos comandos, que diuen ells, camps paral·lels, exteriors i posteriors al primer camp, no? Subcamps. No? El primer d'ells, el de Gusen, a 5 quilòmetres només de l'anterior, però, en fi, inclús en un número de presos superior al de Mauthausen. No? Hi ha molts més comandos, fins a 50 comandos n'hi ha, en tota Àustria i en el sud d'Alemanya. No? En agost del 40 van arribar els primers vagons de càrrega, la primera tanda, uns 7.300 inscrits en el camp de concentració, en total fins al 45. Entre 7.000 i 7.300 arribaran al camp de Mauthausen. Els primers republicans espanyols arriben molt prompte. El 6 d'agost del 40, 400 són traslladats del camp de presoners de guerra de Moosburg. Continuen arribant fins a desembre i es va multiplicar el número entre desembre i gener, 3.000 més, 1.300 entre març i abril, ja després el número baixat, 600, fins al final de la guerra. Mauthausen és conegut com el campo de los españoles, perquè els primers barracons, que no eren ja estables, es van construir obrers espanyols allí en Mauthausen. El govern franquista diu que allí no hi ha espanyols. Serrano Súñer declara que fora d'Espanya no hi ha cap espanyol. No considera espanyols aquestes persones. I per això se'ls considera apàtides. Per això, perquè tenia algun símbol, duien un triangle de color blau i una S majúscula que les identificava com a espanyol. Bueno, per a diferenciar-los d'altres apàtides. No? L'exèrcit nord-americà arribarà a Mauthausen el 5 de maig. La resta, el que passa en el camp, ho veurem en el documental, evidentment, no vull fer-vos spoilers del que hi passa. Les imatges ahir sí que són millors que qualsevol paraula que vos conti. El 5 de maig del 45 entra l'exèrcit nord-americà en Mauthausen. Les banderes republicanes espanyoles substitueixen les banderes nazis. En la porta del camp, per aquí hi ha una foto també, es col·loquen banderes, es col·loca una gran pancarta que han fet en llençols que tenien en els llits, que diu «Los españoles antifascistas saluden a las fuerzas libertadoras». La liberació del camp, realment per als refugiats espanyols, que recordem són apàtrides, no significa el retorn al seu país. La resta sí que van retornar al seu país. Els espanyols no podien retornar al seu país perquè el seu país estava governat per una dictadura que els convertiria en presoners, els convertiria també probablement en víctimes. Dins d'aquests refugiats, presoners, polítics en Mauthausen, trobem la presència, perquè estan tots situats en els arxius espanyols, estan per almenys els noms i algunes dades els tenim. Jo els coneixia des de fa temps, els meus alumnes, que encara per aquí crec que veig algú, l'han vist, perquè jo estava en projecció, la posava per a que sapien que havia hagut tres castelluts en Mauthausen. Victoriano Bernabéu, que havia nascut en el 1904, que havia arribat de la presó de Fallingsbottel, havia estat anteriorment, estava a la Baixa Saxònia, ja havia estat anteriorment en una altra, en Niederhalslach, en Alsàcia, i arriba en els últims grans convois del 41, en gener del 41. Va morir 7 mesos més tard, l'1 de setembre del 41. Juan Sempere Pérez, el més jove, nascut en 1914, va arribar a principis de març, el dia 3 del 41, de la presó de Sansbottel, en la Baixa Saxònia també,
i va ser alliberat el 3 de maig del 45. Leopoldo Jordà Rico, que és el més major, va nascut el 1899, és el que va arribar més tard, va arribar un any més tard, el 23 de gener del 42, de la pressió de Krems, que és una pressió molt propera al camp de la Baixa Àustria, i va morir només 3 mesos més tard, el 26 d'abril del 42. Com a curiositat, en el comboi que anem a veure el documental, en el comboi del 927, també va un vell de la Foia Castalla. Ahir, en aquest comboi que veureu, anava un colibenc, Fernando Vicent Berenguer. Anava en aquest comboi del 927 i va morir el 1 de juny de 1941. Ja he dit, l'alliberament a principis de maig del 45 no significa la tornada, va ser alliberat i reclamats pel govern dels seus països, però els espanyols no van poder tornar. Bé, França, pressionada, el govern francès, perquè no es volia en cap país, França pressionada per l'opinió pública, pressionada pels propis deportats francesos que arriben allí a França, reclamin que aquests espanyols que han estat en França ja anteriorment, la majoria d'ells, els accepte el govern francès com a refugiats i que entren a Espanya. A pesar dels recels inicials i de la perillositat que encara se les considerava per les seues idees polítiques, estem en plena Guerra Freda, en la qual les potències aliades ja havien començat la seva pròpia Guerra Freda contra el comunisme. Aquestos se les considerava comunistes a tots ells, a tots els republicans, foren de republicans de centre, de dretes que també hi havia, o d'esquerres, o anarquistes, o eren comunistes tots. Els van deixar finalment entrar en França i la majoria van estar allà la seva vida. Alguns no, alguns van decidir quedar-se una vintena, parlen els més informats, es van quedar, alguns en el propi Mauthausen. Comptava Elia esta setmana, que ja s'ha informat inclús molt més que jo d'això, que inclús algú es va quedar en el propi camp de concentració. Antonio García. I tal Antonio García. I es va quedar inclús cuidant el camp i ensenyant el camp de concentració a les persones, no? Que ja que tenia estómac, però després d'haver estat allí en les condicions, que tots sabem que estaven allí, quedar-te cuidant el camp i ensenyant el camp als altres, no? Alguns inclús van fer vida allí, es van casar allí, van tenir família i alguns van tornar amb la democràcia a Espanya i altres ja no van tornar mai més a Espanya. Bé, esta era la història que volia contar-vos, un poc de contextualització de lo que és el comboi, per què anaven espanyols allí, d'on venien i com no van poder tornar al seu país. I ara ja veurem en el documental més esfet de l'any 1927. En acabar el documental, pues, tornarem a pujar aquí l'Ello i si teniu alguna pregunta alguna sobre el documental o sobre el que jo he contat, pues, amablement vos lo contestarem si ho sabem. Clar. Gràcies a tots.